Avui a la firma tinc ganes de parlar-vos de Stone Pony, el club de fans més important de Bruce Springsteen del món no oficial. I dic no oficial perquè Bruce Springsteen no té clubs de fans oficials arreu. El van crear Santa Margarida i els Monjos l'any 1989 en Xavi Agut i en Joan Colet, i resulta que, des d'aleshores, no ha parat de créixer. Ells el van crear per, com diuen, aglutinar i conèixer els fans de Bruce Springsteen d'arreu del país. I des d'aleshores resulta que eh, han publicat tres cops l'any una revista que és una meravella. Eh, gestionen entrades, viatges, eh, creen merchandising, eh, organitzen trobades, vaja, tot al voltant del cantant de Nova Jersey. 33 anys de feinada incansable de Joan Colet, que ha permès que Stone Pony sigui el club de fans de Bruce Springsteen més important del món. Doncs bé, per celebrar el 33è aniversari, el Joan Colet convoca a tothom avui a la convenció, dia 30 de setembre, demà, dia 1 d'octubre, i el dia 2 d'octubre, diumenge, com deia, aquesta convenció de Bruce Springsteen, que no només aglutinarà gent del país, sinó que vindrà gent segur de més enllà de les nostres fronteres. I jo no ho penso perdre. Tinc ganes de brindar amb el Joan i amb tots els amics de la bona música per l'existència de Stone Pony. Jo, com a penedesenc, la veritat és que estic molt orgullós que el millor club de fans de Bruce Springsteen del món sigui dels monjos. Brindem per molts anys.